El panteó de les famílies Bosch i Figueroa va ser realitzat el 1883 per encàrrec de Rafael Bosch i Figueroa, qui va ser tinent alcalde de l'antic municipi de Sarrià. Rafael Bosch era fill de Rafael Bosch i Carbonell, que era membre d'una família d'industrials i cotoners que van viatjar a Cuba i és allà on s'hi van enriquir. Rafael Bosch també era conegut per ser el germà de Clotilde Bosch, qui va ser pintora, reconeguda, però també va ser la dona d'Ildefons Cerdà, un dels majors urbanistes que ha tingut mai Barcelona i conegut pel Pla Cerdà, l'Eixample de Barcelona. Rafael Bosch va ser enterrat en aquest panteó, juntament amb els seus pares i, posteriorment, també els seus descendents. Aquest panteó destaca principalment per les seves grans dimensions i pel seu ampli accés, flanquejat per dos pavaters, i on hi podem destacar també dos bancs de pedra situats per poder seure i recordar la memòria dels difunts. A continuació veiem que hi ha tres escales que condueixen a la sepultura de la família, una sepultura que està coberta per un temple neoclàssic on hi destaquen també el color de les seves parets, el color blau. A la part superior s'hi veu el frontal fet de forja on s'hi destaca un àngel i just darrere el nom de les dues famílies, Bosch i Figueroa.